Pont és una il·lustradora i dissenyadora nascuda a Granollers. Graduada a Belles Arts i amb un postgrau en disseny, és la meitat de l'estudi de disseny Font Pont. Amb les seves aquarel·les, plantes i cossos nus, ha construït una veu pròpia. Ens adentrem al seu refugi, dins d'una masia compartida amb una parella i amb un nadó, ben al costat de Girona. Comencem. Hola, guapa! Què tal? Molt bé! Com estàs? Pues molt bé, aquí. T'ha gustat molt arribar. He arribat una miqueta tard, hi havia retenció, perquè es pon. Una mica de... ja. Bueno, Gala, m'encanta el teu refugi, t'he de dir. No sé si ho sentiu, però hi ha gallines de fons. Sí, és que no pot ser més idíl·lic. Molt d'animal! És bastant idíl·lic, la veritat és que estic tenint bastanta sort estant aquí. Bueno, estic entre aquí i Barcelona, realment. Vale. Això és el que et volia preguntar, Gala. En quin moment vital estàs tu? Jo estic en un moment vital que ara mateix és com que estic entre dues cases i dues feines, una miqueta, però molt contenta amb tot. Estic vivint aquí des de l'octubre passat. Que és... aquí que direm que és Girona, no us desvelarem la localitat perquè no, no aneu a buscar la Gala, però... no desvelarem més pot. És a casa d'una amiga meva, que som superamigues des de que tinc 13 anys, i convisc amb ella, la seva parella i el seu bebè, que és el millor de la casa. El seu bebè d'un any i mig. El seu bebè d'un any i mig, amb qui convisc molt, i la veritat és que veure-la créixer està sent de les coses més guais que he vist mai. Que fort, Gala. I poder fer com de tieta... com present, no? Totalment, estic fent de tieta experta. Tinc la part bona de la criança, diria d'alguna manera. Perquè pues sí que de vegades li dono menjar així, però després jo vaig i vinc, això, com que estic entre Barcelona també, vaig i vinc una mica quan vull. Llavors, clar, m'estic quedant amb la part bona. És una mica trampa. Ja, ja, ho entenc, ho entenc. No has de resoldre les pataletes, no? Si no, ets la tieta d'hivern. No em fa molta set, tampoc. La veritat és que és una criatura que jo crec que també creixent aquí, tant d'espai i tot, està bastant tranquil·la. Però ara que comença a acostar-se als dos anys, sí que comença a fer més pataleta. Avui al matí ens ha regalat alguna performance interessant. Sí. Està fent el show. Bueno, sí. Està molt bé, Gala. Trobo que és molt interessant. Tu treballes des d'aquí, però a Barcelona no... A Barcelona també treballo. Vale. Explica'm això de les dues feines, perquè jo a tu et tenia com a il·lustradora, però he vist que hi ha algunes cosetes de disseny. És que just quan em vas dir que xerréssim això, primer em feia una mica de vergonya perquè sóc bastant tímida, però després vaig dir, bueno, també és guai per també explicar-me a mi mateixa en veu alta què estic fent ara, no? Perquè sí que és veritat que continuo tenint molta feina il·lustradora i em va com molt bé, estic molt contenta com amb la meva carrera, amb els projectes que m'entren i tot, però des de fa cosa de dos anys em vaig associar amb l'Aleix Font, que és un amic de Granollers. Bueno, primer no érem amics, ens coneixíem, lo típic de ciutats petites, que saps qui és però no el saludes, no? Perquè fa vergonya. Però li respons als Instastories, que això també és com... No hi havia ni Instagram, el Fotolog, aquella època, home, ens coneixem de fa molts anys amb l'Aleix. I vam fer una feina junts fa uns quants anys, ens va començar a anar bé, ens va començar a entrar a feina, i fa dos anys ens vam com associar com a estudi. Jo també vaig fer un postgrau de disseny a Eina, però la meva carrera ha sigut sobretot d'il·lustradora i és el que anava enfocada des que tinc 7 anys, perquè és una tossuda. Però aquests últims anys sí que ens hem com associat, ens estan anant molt bé, fa poc hem fet, bueno, vam fer, treballem bastant en Top Manta, vam fer com el tema de la Bienal, després hem fet un projecte també d'òpera pel Liceu. Que guai, Gala, m'encanta. Sí, està sent molt guai. I mola molt la identitat de Top Manta, no sabia que la fèieu vosaltres. La identitat de Top Manta, o sigui, anem col·laborant, que són projectes sense ànim de lucre, però és molt guai perquè també treballant coses en les que creus. Jo quan més gran em faig, més intento que tot sigui això. No sempre és possible, però jo crec que sí que tenim cert poder a decidir on poses les teves hores i on no les poses, no? Totalment, i com et deixa el cos després. I aquesta expressió anglesa de one for you, one for them, no? Com exacte. Que agafis una feina per tu que t'ompli a tu i una que sigui més mainstream però que et doni diners. El que també penso jo és que jo, per exemple, fins que no he tingut certa estabilitat econòmica en la feina i estabilitat en general, era més difícil triar. Hi ha vegades que entra un projecte i has de dir que sí, però ara que he assolit com una certa tranquil·litat, després de moltes hores de feina, però ja fa uns anys que em va com molt bé, puc triar i em fa com superfeliç on fico l'energia o no. Que guai, Gala. I és que dir que no és un privilegi al final, no? Dir que no és un privilegi i de vegades costa. Jo me'n recordo un projecte de bastants diners que vaig renunciar per uns temes relacionats amb els orangutans i l'oli de palma i em va fer mal al cor perquè després del confinament no tenia tants diners, però bueno, estic com bastant contenta d'això. Però sí, és un privilegi també poder triar en quines coses ens impliquem i quines no. Però això, el tema és que estic amb feina d'il·lustració que intento dibuixar més aquí perquè hi ha més calma,
tinc més hores, menys distraccions, que si no a Barcelona em distrec una mica, i després a Barcelona... Em distrec una mica, aca, me'n vaig al Barbiu, no? Em distrec una mica. I a Barcelona estic fent més feines de disseny que només necessito com l'ordinador. Sí, vull dir, vale. També és que necessito molt poques coses per fer la meva feina, jo. I una pregunta, perquè tu com a artista tens un estil molt definit, o sigui, és impossible veure una obra teva i no dir, vale, és de la Galapont. Creus que hi ha algú d'aquest traç i d'aquest criteri en el disseny? O sigui, creus que algú que vegi els dissenys, feines que has fet com a dissenyadora, pot reconèixer a la Galapont artista? Crec que no, a part jo no em considero zero artista. Això, hem d'obrir aquest melonet. Bueno, no és un melonet, això, o sigui, em considero un màxim d'ofici i crec que és una cosa que també va molt amb el caràcter i també una mica amb la classe social, perquè al final jo vinc de classe molt treballadora i a mi m'agrada la idea de tindre una solució creativa davant d'un problema que es presenta, un problema que no sigui dolent, però et diuen, mira, has de solucionar això. Llavors, amb il·lustració ho solucionaré d'una manera, però amb disseny ho solucionarem d'una altra. I jo crec que el que està compartit no és el traç, sinó com es desenvolupa el procés creatiu mental. Llavors, tens dues feines, vius entre Somewhere in the Middle of Girona, sí, i a Barcelona, i a la vegada ets dissenyadora i artista, pintora, artesana. Jo, il·lustradora. Jo vinc aquí a centrar-me una miqueta en aquesta faceta d'il·lustració. Perfecte. Llavors, la Galapont, jo ho dic per proporcionar-vos informació, fa uns calendaris cada any, que és que no et dona temps de comprar-los, ja s'han fet sold out. Sí, de fet aquest any, això sortirà al gener, però ara estem una miqueta abans i ja he fet sold out i estic tornant a fer-los. Funcionen fortíssim. Molt bé, sí, és molt fort, a mi també em sorprèn, però m'agrada molt. Són preciosos, és que sap greu funcionen que només duren un any, he de dir. Funcionen bé, i ja fa, aquest serà el sisè any que els faig, i l'any que ve, no sé si faré el setè i tancaré, però bueno, ja veurem. Vale. Perquè m'agrada, a més, torna a haver-hi com la part aquesta com d'activisme, de col·laborar en projectes d'ecologia en general, i dono una part de diners, o d'alguna manera una part dels beneficis. Llavors, vincular-me amb aquest tipus de coses a mi també m'interessa molt. I a quin projecte, a través del projecte del calendari, on has donat beneficis aquest any? Aquest any estic col·laborant amb un banc de llavors de Montsant, sí, que es diu la Safranòria, i llavors conserven varietats que potser... Per als tipus de cultiu que hi ha ara i tot s'extingirien, llavors és com cuidar un tipus de propietats que estan molt arrelades al territori. I també tot això anava vinculat amb el Festival de Música del Terrer, llavors vam fer aquí com... M'agrada molt fer connexions mentre treballo, com poder... Al final jo crec que la feina no deixa de ser, que abans ho parlàvem, no deixa de ser un vehicle per investigar els temes que t'interessen. La feina en si, no? Com... Totalment. No és tan important o... A mi no m'interessa tant com a nivell de creació el que faig o no faig. Crec que és això el que parlàvem abans, que amb el disseny és el mateix, que és que et plantegen una cosa i tu l'has de resoldre d'una manera creativa. I quan més coses puguis investigar, quan més temes puguis tocar, a mi m'interessa més la meva feina. És un vehicle, només. Totalment. És curiós perquè veig com que t'interessen tant la planta... Abans em deia, soc una gran fan dels animals i els insectes, no? Que totalment. Sí. La Gala m'ha compartit que tenia una aranya convivint amb ella a l'estudi fent, sí, aranyetes bebès. Sí, va ser increïble veure-ho, la veritat. És que em sembla molt curiós, però... Sí, sí. I mentre ho deies pensava, crec que això també es pot fins i tot percebre a l'obra de la Gala, perquè a la teva obra hi ha molta planta, no? Com... A la meva obra hi ha molta és planta. És molt el cos de la persona com animal... No? Això no potser sé. No tant. Jo fa un temps, una vegada em van fer unes preguntes i vaig haver de pensar sobre això, que no ho havia pensat mai, i vaig veure que els temes que m'interessen així, a priori, n'hi ha molts, però les plantes jo volia ser botànica o biòloga. El que passa és que jo vinc d'una casa on tenia molt accés a la pintura, els meus pares són una mica hippies, i llavors vaig acabar tirant cap a il·lustració, com el que és metge per herència familiar, jo dibuixo, crec, quasi per herència familiar, però jo volia ser botànica o investigadora. Llavors m'interessa molt tot el tema de les plantes, després m'interessen molt les relacions humanes i l'amor en general, sobretot de relacions LGTBI i el cos, jo crec que l'utilitzo més com en aquests àmbits. I després m'agrada molt la cuina, o sigui, m'agrada molt tot el disfrutable de la vida, bàsicament. M'agraden les coses molt ben dit. Agradables i de disfrutació. De disfrutamenta. Sí, bastant. Bueno, és molt interessant, això es lliga amb la pregunta que t'anava a fer ara, que és en què s'inspira Galapont a l'hora de fer les seves il·lustracions? És que jo ja et dic, és que no sóc gaire artista ni gaire inspirada, sóc bastant d'ofici, llavors jo ho veig com que hi ha una cosa que s'ha de solucionar i haig de veure com s'ha de fer, i crec que la inspiració, totes les persones ens inspirem de mil
coses diferents, des de pel·lícules que veiem, des de música que escoltem, l'entorn on estem, les amigues, les relacions... És com que citar com unes fonts concretes, en el meu cas, no faria gaire justícia. Però ja n'has citat realment, no? Com les amigues, l'entorn. Clar, però jo crec que són com elements ambientals que tenim totes al nostre voltant i que al final tots som, si som permeables a les coses que ens envolten, jo penso que és com funciono jo. Hi ha gent que té uns referents més clars, sí que després tinc artistes que m'agraden molt, directors o directores de cinema que m'agraden molt, música que m'agrada més, però jo crec que en general es tracta d'estar permeable amb l'entorn. Totalment, molt ben dit, Gala. Si ets hipersensible, no? Millor utilitzar-ho perquè et serveixi alguna cosa i transformar-ho. Totalment. Ara has dit ja diverses vegades això de tenir un problema i haver-lo de resoldre. Em pots posar algun exemple? O sigui, és que la paraula problema en aquest sentit no m'agrada, però és una espècie com de repte, no? Et plantegen, per exemple, a mi si em diuen, mira, necessitem que dibuixis aquest text, no? I en aquest text hi ha la paraula poma. Jo puc agafar i dibuixar directament una poma, estaria com complint el que em demanen així com de manera molt senzilla, però no estaria aportant res. I en canvi jo crec que tant en il·lustració com en disseny, l'ideal és que t'escriguin poma, tu agafis poma, comencis a investigar totes les coses relacionades amb poma i després ho responguis aportant el que tu has après en aquest camí. I llavors jo potser et dibuixo, ara seré molt bàsica, ¿vale? Però potser et dibuixo algo relacionat amb un quadre on surten Adán, Eva i una poma i després potser hi ha una planta i no sé què i jo t'acabo dibuixant això. Però hi ha algo per al camí que jo he agafat o he entès i que puc aportar en això. Que interessant, Gala. Creus que la resta de... O sigui, creus que aquesta metodologia i aquesta implicació de recerca per afegir contingut a les coses que il·lustres és comú en els il·lustradors i les il·lustradores? És a dir, creus que és una metodologia que la gent acostuma a seguir? Jo crec que sí, però aquí torno a parlar des del privilegi una miqueta de que... clar, depèn. Si vas, per exemple, amb uns timings superajustats, bàsicament la gent que et demana aquesta feina s'està perdent tota aquesta part on tu pots aportar més coses. O sigui, no sempre es pot fer aquest procés, però idealment és molt guai perquè enriqueix el projecte i tu aprens coses pel camí. Jo sóc sobretot molt curiosa i a mi m'agrada investigar. Llavors és com, tinc la sort de poder-ho fer, però no sé si sempre tots tenim el temps i la disponibilitat perquè tenim vides i carreres molt, com amb molta feina. Vull dir, jo aquí sembla tot plantes i tot tranquil·litat, però estic estressadíssima. La major part encara del dia... Encara que veieu aquest espai molt tranquil, ah, jo tinc ansietat per dintre. És tot mentida. No tinc ansietat per dintre, però no sóc gens zen, rotllo. Vaig amunt i avall de la casa a agafar-me un cafè, fent una reunió, fent un dibuix, amb tot desordenat. Ara està molt ordenat perquè veniu a vosaltres, però si no, sóc molt més caòtica i hem d'anar molt ràpid. Vull dir, també, jo ja dic, a mi em va molt bé la feina, em sento molt privilegiada, però hi ha moltes hores darrere. I també hi ha molt multitasking, que ara mateix potser tinc 12 projectes a la vegada de coses diferents. I m'agrada perquè és divertit i a l'estrès positiu m'interessa. És un tema que gasto. Bueno, per anar acabant, Gala, jo vull que m'expliquis, si et ve de gust, sí, quins projectes, més enllà del calendari, que ja sé que és un èxit anual, però quins projectes estàs fent ara que t'agradin, que t'enorgulleixin, no? Com això... Què estàs fent ara que et vingui de gust explicar-nos? Pues mira, fa molt temps que estic preparant un llibre per Blacky Books, que ara sembla que ja està molt, molt a prop d'acabar-se. Sortirà a l'octubre del 2024 i és un projecte que em fa molta il·lusió. És un projecte amb la teva obra? És estrictament fet per tu? Sí, és un conte que he escrit, bueno, que vaig escriure jo fa, de fet, molt temps i que he il·lustrat jo i que l'estem acabant de preparar amb Blacky i estic molt contenta, crec que serà bastant bonic. I després he acabat també unes cartes del tarot que portava des del confinament fent, que les vaig començar a fer per diversió i ja les he acabat i les trec. De fet, quan surti aquest vídeo al gener, ja les hauré tret. Doncs a mirar cartes del tarot. I has penjat algunes coses a Instagram, pot ser? He penjat, però ara acabaré com de preparar-ho tot i treure-ho. I també estic bastant contenta d'això. Després... Home, tenen una pinta increïble, eh? Jo he vist els posts que has fet. Per acabar, ara és que m'ha agradat que m'expliquis coses. Per acabar i acabem, el projecte del que estiguis més orgullosa que hagis fet i ja, doncs em despedeixo. Hòstia, el projecte més orgullosa. Crec que el projecte del que estic més orgullosa és d'haver aconseguit treballar i guanyar-me bé la vida sent il·lustradora, perquè és una feinota, es pot. Molt ben dit, doncs amb això acabem. Moltes gràcies per acollir-me al teu refugi, Gala. A tu. És meravellós, m'ha encantat. Sí. Vaig a despedir-me dels perretes a fora, també. I del burro, molt bé. Adéu, guapa. Que vagi bé. Que vagi molt bé. Adéu.